La superació del primer tràmit parlamentari de la llei del cinema a Catalunya obre el debat sobre la possibilitat i conveniència de la paritat lingüística a les sales d'exhibició. A Mallorca, el Consell Municipal de Cultura vol instar el govern balear a presentar una iniciativa similar que igualaria el nombre de pel·lícules en català i en castellà. La llei catalana del cinema, que es podria aprovar al mes de maig, obligarà a doblar o subtitular al català la meitat de les còpies que es distribueixin d'una pel·lícula. L'aplicació serà progressiva. El primer any afectaria el 30% dels títols i les sales tindrien 4 anys per adaptar-s'hi. La norma es debatrà al Parlament abans d'aprovar-se. Distribuïdors i sales s'hi oposen. A Mallorca, de moment, s'abstenen de fer declaracions. El debat queda obert. Com a Catalunya la situació és diferent, aquí en general els exhibidors de cinema són gent que sempre han demostrat un interès i un diàleg o un interès per dialogar sobre aquesta qüestió. També és cert que la demanda actual que hi ha a Catalunya de cinema en català és molt més elevada que la que hi ha a les Balears, tampoc no ens podem enganyar. Els espectadors opinen i molts triarien els títols en català. Jo prefereixo que és català, sí. Segurament ens agradaria molt més, i els nens també. Sobretot si venim a veure coses infantils, s'agraeix. I som ben mallorquí, però m'agrada en castellà, perquè sempre l'he vist en castellà. Si és que català, res, no ven ni ses de la tele. Pues jo en català, principalment. Sí, o sigui, depèn de quina trama tenc i tot, però sí, principalment sí, estaria bé. En castellà, perquè entenem més el castellà que el català. La llei catalana pretén equilibrar el dèficit històric de l'oferta del cinema en català, que sols arriba a un 3%.